Aquest 30 d'octubre és el Dia de les Persones Sense Llar. Amb aquest motiu, les entitats que formen part de l'Àrea per a la Pastoral Caritativa i Social del Bisbat de Mallorca organitzaren aquest dijous 27 a Palma un acte de sensibilització sobre les persones que viuen al carrer, amb la lectura d'un manifest i el testimoni de tres persones sense llar. Per celebrar el pròxim dia de Tots Sants, ens hem apropat al pati central del Palau Episcopal de Mallorca, que acull un monument aixecat per honorar a tots aquells membres de la nostra església que s'han fet mereixedors dels reconeixements de la beatificació o la canonització. Aquest pròxim 2 de novembre celebrem el Dia dels Fidels Difunts. Per aquest motiu visitarem la Basílica de Sant Francesc de Palma, per conèixer un dels seus racons més especials, el seu columbari. I la parròquia de Santa Maria de Sineu, amb motiu de la propera Diada dels Fidels Difunts, tornarà a exposar el seu túmul mortuori, recuperat l'any passat. Comença Mosaic, benvinguts! Motiu del Dia de les Persones Sense Llar, les entitats que formen part de l'Àrea per a la Pastoral Caritativa i Social del Bisbat de Mallorca, en aquest cas la Fundació Social La Sapiència, Pastoral Penitenciària, Projecte Sojorn, Jóvenes de San José, Pastoral de la Salut, Justícia i Pau i Càritas Mallorca, organitzaren el dijous 27 a la plaça d'Espanya de Palma un acte de sensibilització sobre les persones que viuen al carrer, amb la lectura d'un manifest i el testimoni de tres persones sense llar. El dia anterior a la roda de premsa es va destacar la importància de treballar conjuntament per a coordinar l'acció que desenvolupen les entitats que treballen amb aquest col·lectiu sense sostre. Un treball col·lectiu a través de diferents serveis i que ha suposat l'atenció el darrer any de 852 persones. Són persones que es troben en el carrer i amb diverses realitats. El perfil de les persones ateses ho hem desglosat en 6 punts. El primer és persones directament de carrer. El segon, que és un gruix bastant gros, persones amb problemàtica de salut mental. El tercer, persones que estan a presó, que no podrien disfrutar de permisos, que realment era el seu dret, si no els oferíssim una vivenda per poder sortir. El quart són persones que surten de la presó i no tenen casa. El quint són persones o gent gran de 65 o més anys que no tenen el grau de dependència que li dona accés a una residència pública, però tampoc ni tenen la situació econòmica per pagar-se una vivenda ni un grau d'autonomia per viure sols. I el sisè són famílies i persones que en la crisi han perdut casa seva. La situació de famílies que no tenen accés a un habitatge és el que ha anat més creixent aquest darrer any. Acollir, escoltar, alimentar aquells que ho necessiten és l'encàrrec que fa Jesús als seus seguidors. Tot això és una responsabilitat nostra, que l'hem d'exigir a l'administració, evidentment, que són qui tenen els mitjans, qui tenen els imposts que tots paguem. Però això no ens allibera a nosaltres d'haver d'assumir les nostres pròpies responsabilitats com a cristians, com a iglesia. Per tant, jo crec que perquè el missatge que nosaltres volem transmetre sigui creïble ha d'anar acompanyat de fets. I aquests fets, jo crec que en aquest cas són aquestes entitats que ens dediquem a aquesta problemàtica, els recursos que hi posem, un cas de família, un sojorn i tantes iniciatives eclesials, parroquials, de congregacions que volen, de qualsevol manera, la que volem, de qualsevol manera atendre aquesta problemàtica. L'objectiu és visibilitzar la realitat de vulnerabilitat que pateixen aquestes persones i la falta d'accés a drets bàsics. És una de les denúncies que apareixen a la campanya Fora de Cobertura. No permetis que quedin fora de Càritas. Baixa el lema Fora de Cobertura. La iniciativa denuncia la manca d'accés de drets i en especial de desprotecció social que pateixen aquestes persones.
El nostre interès és fer visible la realitat de vulnerabilitat extrema que viuen les persones que van quedant al marge de les relacions socials, de l'espai públic normalitzat, de l'accés al dret de l'habitatge, ocupació i protecció social. Volem que la nostra campanya, un any més, serveixi per fer visible a milers de persones i famílies que pateixen la vulneració dels seus drets sense que hi hagi una aposta rotunda per part de la societat i de les polítiques públiques per modificar aquestes situacions. També està previst el 5 de novembre a la Basílica de Sant Miquel una acció de visibilització de les persones sense llar, fer sentir el seu silenci. I el 17 de desembre, al Parc de la Mà, està previst un dinar popular per a les persones sense llar. La parròquia de Santa Maria de Sineu, amb motiu de la propera diada dels fidels difunts, torna a exposar el seu túmul mortuori, recuperat l'any passat per aquestes mateixes dates. Aquest tipus d'estructures funeràries eren muntades per a la celebració de les exèquies d'un difunt, en sentit metafòric per l'absència del cos a les cerimònies exequials. En aquest cas, aquest túmul mortuari de Sineu és una peça que se va construir l'any 1908, pensem que en aquell moment no duen els cossos dels difunts a l'església i per simular el cos hi havia aquesta arca funerari que representava el difunt estent de la missa exequial. Ara veiem aquest túmul, però aquest túmul també era una marca, una senya d'aquesta diferència de les classes socials que hi havia. No sempre el muntaven, diguem, pels funerals més baixos eren unes banquetes amb una post i una tela negra que se deia drap mortuari, i en canvi, per la gent que podia pagar una miqueta més, se muntava aquest túmul, que alhora se diferenciava en el número d'atxes. Les atxes són aquestes banquetes que hi ha als costats, que tenen aquests ciris gruixats, i en funció del poder adquisitiu del difunt, n'hi havia de 4 fins a 16. En aquest cas, nosaltres només en van recuperar 6 de les 8 que tenia originàriament aquest túmul. Quan vos he dit, va ser una iniciativa d'un ecònom que van tenir Sineu, l'ecònom Antoni Soler, un lloretà, que l'any 1908 va encarregar a un escultor sineber, precisament, en Sebastià Alcobé Gassies, Piscol, de mal nom, que fes aquesta peça, que la tapadora, a la part inferior, encara conserva la data de 1908, aquest any que se va estrenar. Bé, tenim constància documental de que se va muntar quan se va morir el bisbe Pere Joan Campins, que se li va fer una missa exequial a Sineu, i se van pocs atributs del prelat damunt aquesta arca funerària. De fet, una de les darreres vegades que se té constància que se muntà va ser quan se morí el corredor Xiscolomà Rota, que va morir en tràgiques circumstàncies. De caràcter efímer, aquesta estructura s'articula a partir de la composició relativament fàcil de 7 peces de fusta emmatxades. De planta rectangular i en forma d'arc sepulcral, tot el túmul funerari és rematat per una creu. Tot està pintat dels colors antagònics del negre i el daurat, si bé el primer té un caràcter inicial i germinal i és el pigment que s'associa amb el truncament de la vida, el daurat significa immortalitat i ens remet al més enllà. Aquest arc funerari té en els dos laterals curts, diguem, el crismó i l'alfa i l'omega, el símbol de principi i fi, no? I representa un poc l'immortalitat, aquest triomf de la fe damunt la mort. Cada una de les cares laterals ens mostren inscripcions extretes de la litúrgia de la missa Pro Defunctis. El pensament de pregar pels difunts perquè siguin alliberats dels seus pecats és sant i saludable. I l'altre diu, teniu pietat de mi, amics meus, que la mà del Senyor m'ha colpejat. Són aquestes dues frases que ens recorden en aquesta, diguem, cosa més efímera de la vida i ens encoratgen cap a la resurrecció. Aquest tipus de construccions efímeres que representaven els difunts caigueren en desús durant el pontificat del bisbe Jesús Enciso Viana, quan es reprèn el costum de celebrar els funerals de cos present. És llavors quan els túmuls de les nostres esglésies foren arraconats i en moltes ocasions fins i tot es van deixar perdre.
clar, a part d'aquest ús funerari dels funerals habituals, hi havia un ús més puntual, que era el dia dels difunts, en què se muntava, i en aquest mateix emplaçament de Bosch Portal Major, i les diferents oracions que feien els capellans, les capelles, la darrera, el darrer miserere, se feia davant del túmul mortuari. Clar, això va ser una mica el que ens va encoratjar a recuperar aquest element, que sabíem que el teníem desmuntat per les sales de l'església, i l'any passat, a iniciativa del rector Feliu i en l'ajut d'un home major de Sineu, en clar, en Rafael Xermec, que quan era nen havia estat escolar de l'església, en vàrem poder recuperar i recuperar-lo i muntar-lo una altra vegada. Aquesta iniciativa enguany se continuarà. De fet, el pare Velasco, que és el vicari que tenim ara, el dia dels difunts, la missa que se fa al vespre, farà l'oració per difunts en el túmul, davant del túmul, congregant tots els feligresos en el voltant. El cas de Sineu ens parla del seu interès per la salvaguarda del patrimoni litúrgic de les nostres esglésies i del seu afany per explicar a les generacions actuals el desenvolupament d'uns cerimonials antics que s'impregnaren en el caràcter dels mallorquins. El pati central del Palau Episcopal de Mallorca acull un monument aixecat per honorar a tots aquells membres de la nostra església que han exercit en grau heroic les virtuts i s'han fet mereixedors del reconeixement de la beatificació o la canonització. Dia 1 de novembre celebrarem la festa de Tots Sants. En el calendari litúrgic de l'Església Romana ve el dia següent la commemoració, no festa, sinó commemoració de tots els fidels difunts. Què vol dir això? Que l'Església prega d'una manera especial aquest dia per tots els difunts. Pensem, sense anar més enfora, en la guerra d'Ucraïna, pensem en els terremotos, en quanta de gent mor en un accident desconegut, etc, etc. Aleshores, és aquest dia de pregària per tots els difunts. Què passa? Que el dia de Tots Sants és festa laboral i el dia de difunts no és festa laboral. Què passa? Que, diguem-ne, la commemoració familiar, social, etc., dels difunts que anan al cementeri, se passa en el dia de Tots Sants perquè és dia de festa i no se fa el dia de difunts. Però els cristians haurien de ser, diguem-ne, una mica madurs. En el sentit de dir, bé, anem al cementeri perquè el dia de Tots Sants és festa, però sabem que la memòria dels difunts és dia 2. Quina finalitat té la celebració de la festa de Tots Sants? Crec que és un toc d'atenció sobre una realitat que tenim a vegades bastant oblidada. I que el cristià, per fet de ser batiat, confirmat i participar de l'Eucaristia, és sant, perquè participa de la vida de Déu, que és l'únic sant. Què vol dir la canonització? Vol dir que hi ha alguns cristians que s'han destacat per la seva vivència cristiana. I això el poble ho percep i ve el que en deim la fama de santedat. I, per tant, a partir d'aquesta fama de santedat, se fa tot un procés sobre vida i virtuts, etc etc. Per tant, la festa de Tots Sants vol dir senyors, sants no són només els canonitzats, sinó són tots aquells cristians que han mort en la gràcia de Déu, en la gràcia baptismal i estan en el cel. Que són per nosaltres un exemple de que hem de procurar viure en la gràcia baptismal mentre estem a la terra fins que nosaltres arribem en el cel en la nostra mort. I per això és molt important aquesta festa de Tots Sants, per fer prendre consciència a l'Iglesi de la santedat. I no podem oblidar mai que una de les notes de l'Església catòlica, de l'Església de Crist, és la santedat. L'Església té quatre notes. Una, santa, catòlica i apostòlica. A on hi ha aquestes quatre notes,
allà a l'Església de Crist. I, per tant, si nosaltres som Església, hem de ser conscients de la qüestió de la santedat. Clar, aquí, una mica pensant en Mallorca, tenim ja mallorquins, Santa Catalina Tomàs, Sant Alonso Rodríguez, Sant Juniper Serra. Després, beatificats, tenim la Beata Francinaina de la Mare de Déu del Dolors, la Beata Maria dels Àngels Ginard, monja del Centro, màrtir que va morir a Madrid, Simó Reinés, venen Pau Noguera, de Solla, un al·lot de 19 anys, un germà coadjutor, un de Vilafranca i l'altre de Llubí. Més, les dues monges franciscanes, una de Petra i una de Sa Pobla, Sor Miquela i Sor Catalina, i més la senyora Prudència, que va acollir els missioners. Llavors tenim també beatificat el beat de Manacor, que era un germà coadjutor de la Companyia de Jesús, Pere Gelabert, i un frare mercedari de Cap de Pere, el beat Jesús Eduard Massanet. El beat Ramon Llull, que és el beat. I després, en processos, en tenim de més 9 o 10. Tenim Sor Maria Rafela, que és venerable, la fundadora de les missioneres del Sagrat Cor de Jesús, de Margalida de Costitx, que és venerable. Llavors tenim Costillo Vera, Miquel Maura, Francisca Alcover de Solla, una laica. Després tenim, que s'ha començat la causa ja també, don Toni Aguiló Valls, de Sa Pobla, un capellà de Sa Pobla. Llavors, en Ferran Bonnin Aguiló, un cursillista dels primers descursets. Llavors hi ha, que també és venerable, l'Alberta Jiménez, fundadora de les monges, de les religioses de la puresa. Què vol dir per nosaltres a Mallorca celebrar la festa de Tots Sants? Evidentment, celebrar la festa de tots els sants, de tot temps, de l'Església. Però també recordar-nos dels qui estan canonitzats o beatificats, que són un exemple i un model per nosaltres. El Memorial dels Sants s'articula a partir d'unes reforçades arrels que es volen endinsar dins la terra i la llacó mallorquina, damunt les quals et sustenta la nostra Església diocesana. La part central de l'arbre té una certa forma de raïm que ens remet a l'Eucaristia, aliment espiritual de tot cristià que aspira a la santedat. El cap corucull, tres cèrcols ens remeten a la Trinitat i tot el conjunt es remata per 53 gotes de vidre bufat que representen els 53 municipis de Mallorca. La Basílica de Sant Francesc de Palma és coneguda per la seva bellesa i la història que l'envolta. Però sabíeu que, a més, posseix un columbari? Les capelles del temple compten en criptes. Després de la gran reforma que va patir la capella de Sant Pancràs, es va decidir condicionar aquesta per en aquesta finalitat. I per donar vitalitat a aquestes habitacions, actualment han fet aquest columbari. És a dir, empleem aquestes habitacions com a columbari per guardar les cendres dels difunts que volin, els familiars que vulguin tenir els seus difunts aquí. Ha estat una cosa que m'ha cridat molta atenció perquè la gent amb molta devoció té una gran alegria pensant que els seus familiars puguin estar enterrats aquí a dins un ambient de silenci, un ambient de bona música, un ambient de pregària i d'oració, de tal manera que aquestes cendres són una oració permanent que ens recorda tot la fragilitat de la vida i el mateix temps l'alegria de que en aquest món no acaba res, comença una vida nova, meravellosa, i per tant aquest lloc és un lloc sagrat i molt respectat per la gent que vingui aquí. Un columbari és un lloc on es guarden les cendres dels éssers estimats. S'accedeix a ell a través d'una escala de caragol situada davant el retaule de la capella. Una vegada a l'interior, la cripta compta amb dues sales, un petit rebedor i la sala on reposen els nostres éssers estimats. Darrerament veiem ciris, flors i demés
que la gent va posant recordant persones que ja estan enterrades aquí. Entre elles, la primera que ha estat enterrada aquí va ser el pare Tomàs Pont, que era director del Col·legi de Sant Francesc. I és curiós com els seus alumnes, han passat ja 3 anys, venen sovint aquí a resar i a recordar en aquest bon sacerdot que els va ajudar tant a dins la seva vida. I per tant, no només és tenir un cementeri, com dèiem, és una realitat molt més profunda, perquè el cementeri, anant un pic en sany, aquí cada dia resona l'orgue, cada dia resonen les pregàries, cada dia celebram pensant que en aquest moment són 9 religiosos, 9 misses, a dins aquesta església, i tots amb el respecte que han de tenir en els avantpassats que descansen en pau i pensant que un dia en la resurrecció dels morts, com dèiem en el credo, tindrem la gran alegria per a compartir un cel d'aventures inacabables i meravelloses. Gràcies a un reglament oficial, el columbari compleix amb tots els requisits legals i és aprovat per l'Estat. Les famílies que volen tenir o reservar un d'aquests nichos pels seus familiars han de passar per la gestió o m'han de cridar un dels frares i li donen tota la informació, que se fa un reglament firmat, que nosaltres cedim, surt d'aquest lloc perquè guardin les cendres dels seus familiars i, evidentment, donen una llimosna per gastos propis, perquè aquí això ho cuidant constantament, perquè sempre estigui ben net. El columbari de Sant Francesc ja descansa en les restes de distingits personatges de la cultura balear. Altres ja tenen un lloc reservat per al seu descans etern. Hi ha coses molt nervoses. El gran pintor mallorquí en Coves està enterrat aquí i el mateix en el testament va deixar 2 quadres perquè acompanyassen com a detall de l'importància que volem donar no un cementeri tràgic, sinó un lloc de descans a terra, que és meravellós, fins que arribi el moment important, perquè la salvació és immediata. La salvació no s'esperarà, és una circumstància important de respectar el cos que ha estat batiat, ha rebut els sagraments i que ara descansen en pau esperant el dia de la resolució final. Recordar que nosaltres no morim, sinó que ressuscitam una vida que no acabarà mai. I per tant, el respecte a les seves després és una cosa meravellosa. Record important que dins d'aquesta iglesia hi ha les despulles de Ramon Llull. No? Les despulles de Ramon Llull estan aquí a dins d'aquesta església i és un record meravellós estar dins la mateixa iglesia que Ramon Llull està enterrat. Un projecte acollit amb alegria per la feligresia i que permetrà que les restes dels nostres éssers estimats descansin amb dignitat.